Ens trobem a mitjans del mes de maig, però observin com aquest matí es trobava el Puigmal ben innivat després de les nevades d'aquest cap de setmana, amb uns 5-10 centímetres a cotes mitjanes i altes del Pirineu. I de nou aquest matí de diumenge, tot i que ens hem trobat amb algunes clarianes a primera hora, de nou hem de parlar d'inestabilitat. Vegin, per exemple, a Cardedeu aquestes nuvolades potents que veiem aquest migdia. Hola, i per exemple, aquí mateix a Cardedeu tenim constància de que la marsa que ha caigut aquest migdia i això indica que de nou ens trobem amb aquest diumenge marcat per la inestabilitat. Amb les imatges del Meteosat, justament, observem les nuvolades com tornen a créixer aquest migdia en molts punts de les comarques de la Catalunya central cap al nord de Barcelona, comarques de Girona, i amb el radar veurem com és amb aquests indrets on trobem ja les primeres precipitacions d'aquest diumenge. De fet, ja hem trobat ruixats cap al sector de la Selva, cap al litoral aquest matí, i observin aquest migdia com ja trobem tots aquests nuclis de precipitació que van viatjant de nord cap a sud i encara fins al vespre poden afectar diferents punts de Catalunya. El causant de tot plegat és un embussament d'aire fred que trobem amb alçada que es troba just damunt de Catalunya aquest diumenge i lentament dilluns va marxant, però encara trobem prou aire fred com encara aquest dilluns parlar de restes d'inestabilitat. I atenció, perquè aquest diumenge tindrem un màxim d'inestabilitat, podríem dir, d'aquests dies vinents, i tindrem tarda amb ruixats, tempestes i fins i tot algunes calamarsades, més aviat a les comarques de la Catalunya central, comarques de Barcelona i fins i tot Camp de Tarragona de cara al vespre. Aquí es donarien les precipitacions més importants, però esporàdicament pot acabar plovent a la resta del país. Cotes de neu encara d'uns 2.000 metres, ambient suau, amb màximes cap als 18-22 graus a la major part de Catalunya, però tampoc ambient massa càlid, i tenim fins i tot aquest avís d'intensitat de pluja. En aquests punts, localment les tempestes podrien ser fortes i a mitja hora acumular més de 20 litres per metre quadrat. Aquest dilluns tindrem, en canvi, una treva durant el matí, amb sol a molts punts de Catalunya, matinada fresca de nou, això sí, i nuvolades que ja creixeran ràpidament cap al Pirineu, comarques del nord-est, on de nou aquí tindrem una tarda amb ruixats i tempestes, però concentrades tan sols amb aquests punts del Pirineu i comarques del nord-est. A la resta, tarda de sol, amb alguns núvols poc importants i temperatures màximes que podran ser una miqueta més altes. Podrem fregar els 25 graus a punts de Ponent o, per exemple, cap a les Terres de l'Ebre. I de cara als dies vinents, doncs encara dimarts trobaríem de nou aquesta dinàmica de matins amb sol, tarda amb ruixats cap al nord-est i altres punts de muntanya, i a partir de dimecres sí que ja tindrem temps més tranquil, amb temperatures a l'alça. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.